Al final de la seva vida hi ha diferents cartes, sobretot el seu editor Joan Sales, en què li diu el que no vull jo, que he nascut per a fer d'espectador, és que em converteixen en una patum. També s'assabenta que la Presàlia Man serà lectura obligatòria als instituts i ella no ho vol ser de lectura obligatòria. No? O sigui, ja tenia una consciència molt lúcida ja de la imatge que la Catalunya del seu temps li retornava. Potser també pel fet d'haver tingut èxit com a senyora gran, potser per una mena de masclisme cultural, perquè se l'ha jutjat molt per la seva vida personal, per una colla de raons, doncs tot això ha fet que la mirem d'una manera molt reductora i patomitzada. La voluntat del CCCB era demostrar la contemporaneïtat de la literatura de Rodoreda. Es fa palès perquè ja des del 2017, sobretot des de la reedició de La mort i la primavera, ha suscitat molt d'interès per part de creadors, directors de teatre, i es tracta aquí no de presentar una Rodoreda, sinó d'intentar tenir una mirada el més unitària possible al seu eclecticisme literari. Rodoreda és una autora molt metaliterària, com un iceberg, no? Que et pots quedar només amb la superfície, que és la trama, i és una mestra ordint arguments i trames, però hi ha tot de picades d'ullet i està contínuament en diàleg amb la història de la literatura universal. Un dels clitxés que s'han repetit molt són els dels jardins, les flors, no? L'anècdota biogràfica que a ella li agradaven molt les flors. I aquestes flors, aquests boscos, són molt més inquietants del que s'ha volgut vendre. Llavors es tractava una mica de vertebrar aquesta exposició d'aquesta manera rizomàtica, no? Per veure que totes aquestes arrels, aquestes branques en Rodoreda tenen moltíssims significats. Aquesta fusió amb la natura apareix moltíssim en Rodoreda i es pot llegir com una manera en què l'exili i el desarrelament apareix a la seva obra. Hi ha imatges molt fortes, arbrades. O sigui, la violència també apareix molt lligada a aquests trops botànics, sobretot la violència sexual contra les dones, o, per exemple, imatges d'avortaments. Els trops botànics, com deia, poden ser sinistres, però d'altres vegades els boscos, els arbres, els jardins són com una mena de pont i una mena d'un bri d'esperança entre el més aquí i el més enllà. Innocència en Rodoreda no és sinònim d'infància. A les seves novel·les els innocents són joves adults o adolescents, també hi ha vells, però que han conservat d'alguna manera una mirada infantil, en el sentit d'una mirada més pura. Llavors, li interessa aquest punt de vista càndid com una mena gairebé de càmera fotogràfica, perquè són personatges que, tot i ser adults o joves o vells, no saben intel·lectualitzar allò que els hi passa. I també són tan innocents que no jutgen o no gosen jutjar. Per tant, Rodoreda ens presenta tot l'espectre de la realitat. Des del meravellament per allò més petit, hi ha també una mirada molt sàdica en Rodoreda, però sempre mediada, insisteixo, a través d'aquesta mirada pura i innocent que no entén el mal. Desig és una paraula clau en la literatura de Rodoreda. De vegades el desig és simplement el desig carnal, però aquest desig sempre és narrat en Rodoreda com una mena d'hipnosi estranya, com una mena de ritual d'aparellament estranyíssim. Hi ha també molta repressió del desig dels infidels i frases molt belles sobre la promiscuïtat masculina i femenina en l'obra de Rodoreda. El que li interessa, a partir d'aquest tema del desig, és representar l'estructura del patriarcat com una estructura que és opressora, no? També trobem això, moltes dones innocents, però també moltes dones còmplices del patriarcat en la seva obra i també un gran ventall d'homes mesquins o bondadosos. No? El desig també de vegades és quines són les conseqüències d'estimar. I representa moltíssim una maternitat ambigua, una maternitat no volguda, els avortaments, el sexe volgut o forçat. És a dir, totes aquestes experiències, sobretot femenines, que tenen a veure amb el desig, aquestes conseqüències del desig romàntic, que solen tenir una cara molt fosca en Rodoreda, poden funcionar com maneres del patriarcat per domesticar aquest desig rebel. Però si el desig segueix sent tan rebel, no? El que trobem és també la figura de l'escarni, del càstig públic. És una imatge, la de tota una comunitat que s'ajunta per crear un pària, també ho veiem moltíssim. I és precisament perquè és aquest
subjecte desitjant que no ha volgut doblegar la seva voluntat a la societat. Espiar és un dels gestos que més es repeteixen a la seva obra. Representa molts voyeurs, representa molt la mirada masculina que desitja les dones i les acaba convertint en objectes, però també com moltes dones interioritzen aquesta mirada masculina. Però d'altra banda, el desig de mirar definiria l'estil literari de Rodoreda. El seu desig d'escriure no tenia a veure amb cap argument concret, sinó més aviat amb l'estil, amb un desig pictòric i cinèfil de com havia de ser el seu estil literari. La guerra és un dels temes centrals que travessa la seva obra, però a Rodoreda no li interessa mostrar una guerra èpica, una guerra masculina, de trinxera, d'orgull patri, sinó que el que mostra més és l'horror de la rereguarda. Jo crec que hi ha una pregunta en Rodoreda que és com convertir narrativament intel·ligible l'horror de la guerra. Per tant, aquestes referències bèl·liques, a partir de la plaça del Diamant, es van fent cada cop més estranyes, més al·lucinades. Per retratar el que a França s'anomena la Guerra d'Espanya, la Guerra d'Espanya, jo crec que el que fa és anar a buscar referents culturals al segle d'or espanyol, perquè el que tenen en comú és la gana, la gana que va patir la població civil. Rodoreda no escriu autoficció, no tria per cap de les seves novel·les un protagonista exiliat com ella, sinó que des de Ginebra el que fa és imaginar com és l'exili interior dels que s'han quedat a Barcelona. És com que vol retratar tots els racons de la seva ciutat natal. El cas més clar de simbiosi entre la capital catalana i una protagonista de Rodoreda és la Cecília del carrer de les Camèlies. No és per atzar que Rodoreda tria una prostituta perquè és aquest personatge que com a dona en el franquisme té una certa llibertat per poder travessar tots els marges, tots els límits de la ciutat. És una mena de flaners, de passejant, però clar, no pot ser anònima, és també consumida en l'espai públic, és una dona pública. En tot cas, el que fa és representar a través d'aquesta protagonista una Barcelona que ha perdut els orígens, que s'ha venut a l'opressor, una Barcelona bastardida, com la protagonista durant el franquisme, que viu als camps de barraques, que va al Liceu, en fi, representa tots els racons de Barcelona. Si la llegim més profundament, Mireia Trencat és un homenatge que fa Rodoreda al gènere de la novel·la. I el que fa és recuperar el decalatge d'algunes dècades que el gènere narratiu en català tenia respecte de les novel·les europees. Comença a finals del XIX amb un narrador omniscient, típicament decimonònic i realista, però amb la tercera generació, coincidint a principis del segle XX, el que fa és incursions en els monòlegs interiors, ens situa dins el cap dels protagonistes. En Rodoreda hi ha molts personatges que es transformen en animals o en elements naturals i el que veiem és com de vegades aquesta metamorfosi és un alliberament momentani, però d'altres, els personatges que s'han transformat continuen sent marginats en l'entorn animal. També podria ser considerada la metamorfosi com un altre mecanisme narratiu a partir del qual l'experiència corprenedora de l'exili apareix en la seva literatura, no com a tema, però sí com aquesta dualitat d'aquests personatges que s'han transformat i no saben d'on són. De vegades, haver de transformar-se en animal o en element natural és un càstig, de vegades és un joc sexual i d'altres és un pont que connecta la nostra realitat amb una altra realitat diferent i per tant hi ha un bri d'esperança.
La dualitat entre cos i ànima és una preocupació metafísica que apareix moltíssim en Rodoreda i el que fa és fusionar referències a diferents tradicions espirituals. Trobem des de mencions al carro de les ànimes a Plató, referències a textos hindús com les Upanishad, també al folklore català, a la metempsicosi de l'ànima, és a dir, aquestes creences de pagès, sobretot, que l'ànima en exhalar es podia convertir en abella, en ocell. També una gran presència dels àngels, també hi ha moltíssimes referències al sol i a la lluna. I el que fa també és ressignificar aquests arquetips de l'inconscient col·lectiu, de feminitat i masculinitat. L'exemple més significatiu de com funciona la seva mirada cap a la metafísica, en què innocència i crueltat o abjecció i espiritualitat i bellesa són indissociables, el tenim al final de la plaça del Diamant. En aquest final, la Natàlia veu que està plovent i imagina que l'endemà, quan surti al parc, veurà que hi ha tolls d'aigua. I aquests tolls, que estan fets de fang, de brutícia, tot i aquesta abjecció, s'hi reflectirà al cel, els núvols, el cel blau, i uns ocells petits vindran i sense saber-ho barrejaran el cel amb el fang.